Molt bon dia a tothom, comandant Jaume i a tots els milicians, companys de l'escamot C2 de Castelldefels. Avui parlaré una miqueta sobre el que m'han pogut explicar de l'època de la Guerra Civil, més bé de la postguerra. El fet és que, potser més per sort que per desgràcia, el meu testimoni més antic que he pogut aconseguir, que és la meva àvia, l'únic testimoni viu més antic que tinc, va néixer el juliol de l'any 40, aleshores podem dir que ella, la Guerra Civil no la va patir. I el que m'ha pogut explicar és tot sobre l'època de la postguerra. Doncs bé, ella va néixer a un nucli familiar bastant pobre, vivien allà al barri de Roquetes, a Nou Barris, i bé, vivia ella amb la seva mare i el seu pare, els meus besavis, que jo mai els vaig arribar a conèixer, i després va tenir dos germanes i dos germans que eren més petits que ella. Aleshores, ella el que recorda era el tema, sobretot de passar fam, de passar bastantes penúries, de no tenir potser molts recursos, i inicialment també ell el que recorda és que conforme van anar arribant els seus germans, ella feia una miqueta de mare també. Aleshores, potser si habitualment tenien un o dos àpats, quan estaven els tres, doncs conforme van arribar els seus germans, doncs ella i la seva mare sobretot potser feien un àpat al dia per també donar de menjar a la resta de la família. La meva besàvia no va treballar mai, o sigui, les úniques tasques que feia eren a la llar. En canvi, el meu besavi sí que treballava a una fàbrica, el que passa que amb uns 50 anys o així es va quedar sec i va tenir que deixar de treballar. I el que més recorda és que a banda d'això, el meu besavi tenia un hort allà a la part de Roquetes, a la part més a la muntanya, i allà plantaven verdures i potser em sembla que també em va dir que feien fruita. I recorda que com no tenien recursos i de més, el que feia era que amb les collites intercanviava amb els veïns o gent del barri per altres productes, o bé, si no, també les venia. Una anècdota que sí que recorda és que el seu pare va marxar un dia a l'hort i a l'hora de tornar va trigar molt en tornar, no sabien on era, i finalment es veu que els grisos el van enxampar venent collita a un amic seu del barri, i es veu que era habitual que allò estava considerat com mercancia il·legal, li van treure tota, no li van donar res, i va arribar a casa amb cara llarga i de més, i el que més recorda és que, a part que es van quedar sense collita, suposo que la meva àvia, veient que allò era el que donava una miqueta més de diners i que també amb això alimentaven gran part de la família, doncs li va quedar una broncadissa tremenda, que la meva àvia encara avui recorda. També a partir d'aquell dia manifesta que aquests intercanvis, com eren gent del barri que es coneixien, directament venien a casa i allà venien a comprar-li el que fos. Per tant, ja et dic, a tema del que va viure ella, era molt petita, no recorda el tema sí que recorda el tema del feixisme i tal, però no ho va viure tan directament com gent que ja fos adulta en aquella època. Ella tot el que sap és d'oïdes i tal, però no ho va poder viure perquè, ja et dic, va néixer l'any 40 i no es recorda. I et dic, el que més recordo és el tema de la fam, el tema de que va haver de fer de mare pràcticament des de molt jove amb els seus germans, de que la seva mare sempre estava a casa i anaven amunt i avall amb els nens a netejar, havien de netejar també fora perquè no hi havia ni rentadors ni hi havia res en aquella època, i del seu pare sobretot recorda que estava sempre treballant a la fàbrica i quan tornava a la fàbrica anava a l'hort i que amb això menjaven al domicili, i a part també tenien un plus per fer una miqueta de negoci i poder intercanviar per altres objectes o menjar o el que fos. Per tant, no puc explicar res més, em sap greu, però ja et dic, el testimoni més antic que tinc és la meva àvia, i això és el que m'ha explicat. Moltes gràcies, que tingueu molta sort i fins la propera, milicians.